A Barcelona hi ha prop de 3.000 persones en situació de sense llar. D'aquestes, 900 dormen al carrer. Són persones com tu i com jo, que en un moment de la seva vida han perdut l'habitatge, han perdut la salut, han perdut les seves relacions, pot ser que tenien feina i han perdut la feina. L'element comú en tots ells és que no mantenen una continuïtat en l'habitatge i, a més, no tenen un coixí de relacions socials, familiars, que els pugui donar un cop de mà. A Sis som prop de 300 persones que dia a dia acompanyem aquestes persones sense llar en el seu procés de vida. Els oferim acompanyament, relació i, sobretot, recuperar dignitat, recuperar identitat. A més, li donem la possibilitat de vincular-se a l'entitat i fer serveis i activitats per motivar, capacitar i que puguin arribar a una autonomia. Com us deia, tot això ho fem prop de 300 persones entre voluntariat i professionals. Som una entitat de barri, som una entitat local, som una entitat de Sarrià-Sant Gervasi. Ens faltes tu. Vine a conèixer-nos, vine a participar. T'esperem.